Mosaics Martí és una empresa familiar establerta a Manresa l'any 1913 que es dedica a la fabricació de peces per revestir paviments. En un inici la seva producció era principalment el mosaic hidràulic, però a mitjans del segle XX l'aparició d'altres productes amb altres materials i formats van fer disminuir la demanda fins al punt de substituir-ne la producció per rajoles ceràmiques, de gres, de ratjos. En la dècada dels 80, l'empresa decideix recuperar la producció de rajoles hidràuliques seguint el mètode tradicional, utilitzant les mateixes tècniques, maquinària i eines de fa més de 100 anys, adaptant els dissenys i els materials a les necessitats de l'actualitat. D'aquest procés productiu manual en resulten unes peces úniques, originals i de gran bellesa. Tanmateix, el fet de ser un producte d'elaboració artesana dificulta la possibilitat d'obtenir certificacions oficials tant dels processos productius com de les seves propietats tècniques. El contingut d'aquest treball consisteix en sotmetre els diferents tipus de rajoles hidràuliques que fabrica Mosaics Martí a assajos, tests i proves que permetin determinar quines són les seves característiques físico-mecàniques. Per tant, es valoraran una sèrie de paràmetres que donin informació sobre les seves propietats tècniques i es compararan els resultats obtinguts amb valors de les normatives oficials i classificacions estandarditzades, obtenint una espècie de fitxa tècnica de prestacions pel seu ús. Aquest estudi, fonamentalment experimental, es du a terme a les instal·lacions del Laboratori de Materials de l'APCEP. L'empresa Mosaics Martí ha subministrat les mostres a analitzar. S'han fet assajos, tests i proves per obtenir valors de referència de les propietats físiques, de les propietats mecàniques i de les característiques de durabilitat de les rajoles. Es parametritzen tots els resultats obtinguts per definir les prestacions de les peces segons les variables d'estudi. Finalment, es fa un recull de totes les dades que serviran com a guia tècnica de coneixement del producte. Dels resultats obtinguts es conclou que les rajoles hidràuliques estan condicionades pels factors com el mètode de fabricació, la composició i dosificació dels materials que les conformen. També s'observa que aquestes rajoles no s'adeqüen a gran part de les exigències de les normatives que es disposa en el camp dels paviments. Tanmateix, la història avala les prestacions tècniques del mosaic hidràulic, que durant temps s'ha utilitzat obtenint paviments de qualitat. Així doncs, cal fer notar la necessitat de disposar d'una normativa específica per a aquest tipus de rajoles que permeti estudiar-ne les seves propietats tècniques amb més rigor i amb mètodes més adequats.